I avui, abans d'acabar el llimoner, volem parlar de Carles Porta, que Carles Porta, ara mateix, gairebé tot el país el reconeix per aquest programa d'èxit a la ràdio i a la televisió, que és Crims, però el llimoner, que som unes fanàtiques del cinema català, volem parlar d'una cosa que potser moltes de les espectadores de Crims no saben, que és que Carles Porta va dirigir, va codirigir, de fet, conjuntament amb Bigas Luna, l'adaptació de Mecanoscrit del Segon Origen, que es va conèixer amb el títol de Segon Origen. Mira, a mi m'ha sorprès molt això que has dit, perquè jo sóc fan de Crims, m'agrada molt el Carles Porta, com ho presenta tant a la televisió, però sobretot a la ràdio, m'agrada molt com ho fa, i ara m'has deixat esma perduda sabent això de que és codirector del Segon Origen, i em sobta, bàsicament, perquè jo sóc molt fan del llibre del Mecanoscrit del Segon Origen, en la que està basada aquesta pel·lícula, i el llibre m'encanta, o sigui, Pedrolo m'encanta, però, sincerament, aquesta pel·lícula és una pel·lícula realment dolenta, ho he de dir. No sé què en pensareu vosaltres, però jo penso això. Jo la pel·lícula esta l'he vist a trossos i també m'estic d'acord en que no és la millor pel·lícula que s'ha fet mai en català, ni de bon tros, però he de dir que tinc un nebot que és professor de català. En ell, a vegades que parlem del que fem i tot, és un nebot que jo hi tinc molta relació, que ha estat a l'estranger també ensenyant català i que fem viatges junts. A vegades me l'enduc jo me l'he endut a les meves gires quan era menut. Pues este nebot m'ha dit que la pel·lícula esta és molt útil per als estudiants de català perquè, com que el Mecanoscrit del Segon Origen és un llibre que els estudiants, tant els de secundària com els que fan català pel món, si ho llegeixen, doncs la pel·lícula va molt bé. Però sí que és veritat que no està ben feta l'adaptació. Però a veure, no cal que vegin aquesta pel·lícula. Hi ha una sèrie que es diu El Mecanoscrit del Segon Origen, molt més ben feta. Vull dir, jo, si algun professor de català vol ensenyar això als seus alumnes, que no els hi passi la pel·lícula, que els hi passi la sèrie, que és 10 vegades més bona que la pel·lícula. Els fets, els noms i els llocs són reals. En algunes descripcions, aquest programa podria ferir sensibilitats. Jo, la veritat és que Crims no miro, perquè només me faltaria això abans d'anar a dormir per a ficar-me nerviosa i patir insomni, que ja m'he de prendre un diazepam o dos, perquè si no, no cluco l'ull en tota la nit. No sé si vosaltres ho recordeu, que TV3 ja va fer una sèrie de ficció que es deia Crims, que sortia a la meva Viladasau amb una estètica de Matrix, que plovia sí, tota l'estona, i que podríem encaixar amb aquests invents, amb aquests experiments que ha fet la cultura audiovisual catalana i que, ja sigui per uns certs desencerts en les decisions, han resultat productes una mica que no ens els arribem a creure. I en aquest sentit, jo també tenia ganes de preguntar-vos, més enllà de la sèrie Crims de l'Emma Vilarassau, si recordeu petites antigalles que poguéssim anomenar de les sèries B o inclús del cinema B català. Ara que s'ha obert aquesta caixa dels trons, jo crec que la meitat de totes les pel·lícules de Ventura Pons, i ho sento molt perquè Ventura Pons sí, té grans pel·lícules, però possiblement la meitat de les pel·lícules entrarien dins d'esta categoria que ara de la qual vols parlar. La de Sabates Grosses. La Teresa Gimpera. Ai, això, la Teresa la Gimpera. Oh, quina joia! Sí, això, esta pel·lícula, oh, quina joia, és una pel·lícula del tot prescindible. Però a veure, aquí entrem a la categoria, que jo això ho diferenciaria de les pel·lícules dolentes, que és que a veure, que hi ha tota una sèrie de pel·lícules que són dolentes, però que són entranyables. El que deia la Manoli, sèrie B, que la sèrie B hi ha molta gent que és fan de la sèrie B. Jo sóc amant de la sèrie B. I una cosa és una pel·lícula dolenta, com Segon Origen, que és una pel·lícula dolenta i punt, i després hi ha les pel·lícules dolentes entranyables, tipus La Caverna, tipus les pel·lícules del Ventura Pons i altres. Però jo, entrant en aquest món de les pel·lícules de sèrie B, sí que vull citar, com ha citat ella, La Caverna, que és una pel·lícula que a mi em va marcar molt, que és una pel·lícula així de baix pressupost, Telefilms. Estem entrant potser en la categoria Telefilms de TV3 i en aquest sentit m'agradaria que la Jacqueline ens parlés d'un telefilm que la va marcar a la seva
que interpretat per una noia molt moderna de poble, que és la Pape Montsoriu, una gran actriu. Jacqueline, què ens vols explicar d'aquesta pel·lícula? Que crec que es deia Atrapa-la. Sí, ai, molt... Mira, m'encanta que hagués citat aquesta pel·lícula. És un telefilm que es va fer als anys 90 a TV3, en què la pel·lícula comença en què una noia que és de Ripoll, però que tampoc té accent de Ripoll, té accent de Xava. Bueno, se'n va a la gran ciutat, agafa el tren d'aquell cutre que hi ha de mitja distància i arriba a Barcelona perquè vol ser model. I allà pues, se fica pues, a un pis, en una gent molt rara. I jo la veritat és que vaig veure aquella pel·lícula fa molts anys a TV3 i era com que m'hi sentia com d'alguna manera com identificada i alhora m'atrapava també la Pape, la noia esta, que després me vaig com, a més, com molt moderna, en un pentinat com curt, pintat, totalment norantero. Jo no sé si els oients recordaran aquesta pel·lícula i si vosaltres la recordeu, aquesta pel·lícula. Jo recordo la Pape, que pot ser que sortís al cor de la ciutat. És una actriu que quasi no ha fet res, a part de la pel·lícula aquesta de la que ara m'ha recordat la Manoli. Però és també un personatge desaparegut. Uh-huh. I és molt interessant parlar d'aquestes trames que tenien les pel·lícules de sèrie B. Per exemple, a La caverna, que l'hem citat, ens expliquen una història d'assassinats a través d'un joc de rol amb uns personatges també completament estranys, no? Allà veiem el Pau Durà vestit d'una forma com postmoderna, estranya, que no encaixa amb cap cànon tradicional del nostre món. Bueno, i a la caverna hi surt la Vicky Peña. Vull dir, és que en aquesta pel·lícula que estem dient que és dolenta i entranyable, hi surten grans actrius i grans actors. O sigui, la Vicky Peña, que també fa un personatge com una mica que sorprèn una mica, no? Perquè li posa unes ulleres que semblen una disfressa, que fa de psicòloga tronada. La doctora Maeso. Gairebé. Jo crec que no anaven amb la idea de que fos un personatge còmic, però les vegades que hem vist aquesta pel·lícula, perquè han de saber els nostres oients que la veiem una vegada al mes, aquesta pel·lícula, quedem les tres per veure-la, i que ens fa molta gràcia l'escena aquesta de la Vicky Peña amb aquestes ulleres que semblen de disfressa, però que el director no havia pensat aquest personatge com un personatge còmic. Veiem a la Sara Loscos, que per cert, la Sara Loscos, l'altre dia la vaig veure fent de reportera al Tot es mou. La Sara Loscos no és la dona d'aquell polític. Ha fet el pas de filla de Temps de silenci de la Isabel, que era una periodista a la sèrie, a ser periodista a TV3 de veritat. La filla de Temps de silenci de la Isabel, que era com revolucionària i s'ajuntava en lo fill dels porters. Exacte. Doncs ara és periodista i qualsevol tarda connectant TV3 amb la Melero us trobareu la Sara Loscos. Miraré el programa de la Melero només per a veure-la en ella. Però a veure, la Sara Loscos és la dona, això no sé si ho sabeu, com es diu el polític aquest calvo, així bastant atractiu, de les primàries. Jordi Graupera. Ho sabeu o no, que és la dona del Jordi Graupera? No. Com que no ho sabeu? La Sara Loscos. La filla de la Isabel, de Temps de silenci. Vota primària. No ho puc creure. Sí, sí, ara ho estic mirant. Si aneu a Wikipedia, cònjuge, Jordi Graupera. No ho puc creure. Aquesta noia té 41 anys. Jo la recordo d'un programa que es deia Loops, com un programa així com molt modernet, tipus Ànima, però més lligat amb temes d'informàtica i noves tecnologies, que es deia Loops. Jo he de dir que aquesta noia té molt bon gust, perquè Temps de silenci se'n va anar amb el Julio Manrique i amb el Marc Cartes, i a la vida real amb el Jordi Graupera, que els tres, a veure quin dona més morbo dels tres. I sabeu per què està el Tot es mou? Perquè un dia la van entrevistar, que estava vivint a Londres, i llavors li preguntaven, perquè tu feies un programa aquí a TV3 i te'n vas anar a viure a Londres i no sé què i no sé quantos. I a partir d'aquesta entrevista la van anar com cridant, fins que està treballant el Tot es mou. M'ho he inventat, eh? Bueno, sí, que m'ho imagino que va ser així, perquè jo vaig veure aquesta entrevista.
I a les nostres oients els hem d'explicar que estem a punt d'acabar la primera temporada del Llimoner. Això ho farem amb un pròxim capítol, que serà l'últim capítol de la temporada, l'1 de juliol, i amb un capítol especial d'estiu, l'1 d'agost, on recuperarem els millors moments i explicarem algunes de les intimitats del Llimoner. I ara sí, acomiadem aquest quart Llimoner. Jacqueline, ha estat un plaer, com sempre, la teva presència. El plaer és tot meu. I Anna Lof, com sempre, un plaer. Gràcies, el plaer és meu. Ens retrobem el dia 1 de juliol a l'últim Llimoner de la temporada abans d'aquest especial d'agost. Que vist somiant, que vist... All right. Quan menys hi penso és quan més ho penso. Quan menys hi penso és quan més ho penso. Quan menys hi penso és quan més ho penso. Quan menys hi penso és quan més ho penso. Quan menys hi penso és quan més ho penso. Quan menys hi penso és quan més ho penso. Quan menys hi penso és quan més ho penso. Quan menys hi penso és quan més ho penso. You'll never get far away. I wanna see